hubo grandes operaciones corporativas, hubo mucho despilfarro. Por tanto, quiero decir, como veremos, hasta que no cambiemos esto, mal vamos a ir. Hemos tenido un problema, que nos hemos metido en inversiones, que eran inversiones de ascensor, porque me lo ha dicho mi vecino, porque queda bien, oye, voy a invertir en esto, en otro, que eran instrumentos financieros raros, rarísimos. I estic acompanyat amb el professor José María Gay de Liábana. Moltíssimes gràcies per atendre's. Gràcies a vostès i encantat de la vida. Bueno, estava fullejant el seu llibre després d'escoltar aquesta conferència tan estupenda. Bueno, no sé si dir estupenda perquè, clar, moltes de les coses que ens ha contat són una miqueta per a posar-nos a tremolar. Però estava recordant el títol d'un dels seus llibres, Espanya s'escribe con una E d'endeudamiento, i jo ja no sé si preguntar-li si podria també escriure's amb una E d'estaf. Jo crec que sí, perquè hi ha una part, diguem, del dèficit que tenim i del que seria tot el problema de la despesa pública que s'ha fet, que ha sigut molt exagerada, que jo crec que realment no corresponia a una despesa que s'hagués tingut que fer, sinó que corresponia, doncs, igual a el que era interessos perquè algú facturés, perquè després em passessin a mi una comissió i d'aquesta forma jo tenia aquí uns sobres, no? I això és una història que jo diria que no és ni d'un partit ni d'un altre, sinó que ha sigut extensa a nivell de la corrupció política. I aleshores entrem en si la despesa realment era necessària o no era necessària, i aquest volum de despesa tan elevat que hem tingut tots aquests anys, que ha estat al voltant dels 480.000 milions d'euros com mínim, dades que jo trec de la intervenció general de l'administració de l'Estat i del Banc d'Espanya, si era necessària o no era necessària. Aleshores entrem realment en el que seria una despesa no necessària, supèrflua, però que potser era una mica, com en castellà es diria, una mica torticera, és a dir, una mica buscant la picaresca. I aleshores, clar, el problema de tenir un dèficit perquè gastes més del que ingresses és que això, si no tens diners per sufragar aquest dèficit, doncs desemboca després el que seria deute públic, i aquest deute públic el tenim que pagar nosaltres, i d'aquí que la Paula digués, no?, la deuda il·legítima, clar, és que és la deuda il·legítima perquè ara nosaltres hem de pagar un deute amb els nostres impostos patint les retallades, que és un deute que no ens correspon a nosaltres perquè aquest és un deute d'uns senyors que van fotre la mà. Revisant la història, moltes vegades el nostre país, l'Estat espanyol, ha condonat moltes deutes, per exemple, a Iberoamèrica, a Latinoamèrica. Què passaria si ens plantem els espanyols o aquells països de l'Europa del Sud i diguem no paguem aquest deute? Passaria alguna cosa? Es pot fer això? Obre, jo crec que perdríem de seguida el crèdit a nivell internacional. Hi ha que pensar que, per exemple, Espanya no és un país com alguns països latinoamericans ni tampoc com alguns països africans, i jo no, tampoc crec que ens convindria gaire el que seria, diguem, que donar aquesta imatge, no? Seria una imatge que seria del crèdit al descrèdit, no? Aleshores, jo crec que hi ha que intentar evitar el descrèdit amb la mesura de lo possible. El que sí hi hauria que fer, i jo crec que es tindrà que fer, és doncs l'opció rescat, però quan jo dic l'opció rescat sempre, jo m'hi he explicat en el sentit de fer una reestructuració del deute, és a dir, el que s'està dient, que l'altre dia deia el Jeremy Warner, que en definitiva el Fons Monetari Internacional ho ha insinuat, i la Christine Lagarde, que és doncs reestructurar el deute, perquè nosaltres aquest deute no el podem pagar. Per tant, com no el podem pagar, estem prisioners amb el que seria, diguem, doncs una lluita, una gàbia de deute. Per tant, el que tenim que fer és lliberar-nos una miqueta d'aquesta gàbia, tenim que volar una miqueta, com deia el gran cantant, el Nino Bravo, i aleshores libre, doncs escolta, obre la gàbia, surt, comença a volar una miqueta, i què necessitem? Necessitem tenir una mica de perspectiva per poder pagar el deute. Per tant, aleshores el que necessitem és reestructurar el deute, i això ens donaria el que seria més força per poder anar cap endavant. Aleshores jo, crec que no hi ha que condonar el deute, i després dir una altra cosa. Compte que el fons de reserva de pensions de la Seguretat Social, que és al voltant d'uns 62.000 milions d'euros, gairebé 60.000 molts milions d'euros estan invertits en el que seria deute públic espanyol. Per tant, vol dir que aleshores el fons de reserva de la Seguretat Social per fer front a les pensions volaria. El que passa és que, clar, la sensació que tenim molts és la de que sempre ens apreten o ens ofeguen els pobres, no? I clar, ara, per exemple, Europa ens planteja la retirada d'aquestes monedes de 2 i 5 cèntims. Professor, jo no sé si això seria un primer pas
per a la retirada de l'euro. No, és que les monedes d'un i de dos cèntims, això vol dir que serà un rodoniment als preus. Per tant, encara que aquesta moneda no li estem donant cap tipus d'importància, perquè és aquella moneda que quan tu arribes a casa i et comences a descarregar de monedes, hi ha unes que vas deixant de banda, no? I que dius, aquestes què faré? Però clar, hi ha un preu que igual són, doncs, 7 euros, no? O, perdó, 7 cèntims d'euros. I hi ha aquesta eurito, cèntim d'eurito, eurito, eurito, que igual sumen 5 cèntims d'euros o 10 cèntims d'euro, que en pessetes serien pessetones. Per tant, què vol dir? Que això compta que pot provocar el que seria un rodoniment a l'alça, mai a la baixa, dels preus. I aleshores què vol dir? Que en definitiva nosaltres a l'euro ara tindrem una moneda mínima que ja serà de 20 cèntims o de 10 cèntims d'euro, que vol dir que estem enraonant del que serien 17 o 18 pessetes. Vol dir que aquesta és la unitat monetària més baixa. I a partir d'aquí què passa? Doncs passa que nosaltres el dia que vam entendre que va ser el dia 1 de gener del 2002, jo el llibre, a la pàgina 26, ho explico, o a la pàgina 26, perquè és una experiència amb el meu fill, que una moneda de 20 duros va passar a ser una moneda d'un euro, i en aquell moment ja li vaig dir al meu fill, escolta, això vol dir que hi ha una inflació, hi ha un increment de preus al 66%. Quan a tu et diguin que no hi ha, que l'euro no causa inflació, és mentida, i ara estem vivint això. A partir d'aquí, nosaltres a l'euro, bueno, l'euro és un enforcall, que una cruïlla que ara tenim que decidir què fem, o continuem a l'euro o sortim de l'euro. A curt termini, per mi, seria meravellós sortir de l'euro. Per què? Perquè vull dir, jo, la meva economia és una economia, diguem, domèstica, per tant, m'és igual pagar en euros que en pessetes, estupendo. Tindríem un problema, que hi hauria que pagar tot el deute que està denominat en euros amb la nova moneda, la nova pesseta. L'any passat, a l'estiu passat, el BBVA va fer un estudi que, si no recordo malament, calculava la paritat d'una nova pesseta respecte a l'euro amb el que serien unes 267-270 pessetes, posem pesseta amb un pesseta baix. Això què vol dir? Doncs clar, que nosaltres, en lloc de tenir un euro que són 166 pessetes, passaríem a tenir un euro que serien 270 pessetes. Tota la nostra deute s'incrementaria. Per tant, teníem un problema de deute exterior, que el dia d'avui el total del deute exterior d'Espanya està a 1.770.000 milions d'euros. Per tant, s'incrementaria, es multiplicaria, passaríem a tenir un deute exterior de 3 milions d'euros i tindríem que renegociar a veure com el podem pagar. Aquest seria, diguem, el problema. A la llarga, no obstant, què passaria? A la llarga jo crec que perdríem el que seria protagonisme, força d'estar a l'Europa, perquè jo ara sóc conscient de que nosaltres som una generació que som una mica el pueblo elegido. Quan dic el pueblo elegido, tenim un Moisés, que aquest Moisés es deia abans José Luis Rodríguez Zapatero, que ara es diu Mariano Rajoy, i aquest Moisés ens va guiant. Bueno, jo no sé si ve o no, però vull recordar que el Moisés els va guiar durant 40 anys per allà, per el desert, per aquí, les penúries i tal, fins que van arribar a la Terra Promesa. Nosaltres arribarem a la Terra Promesa. No sé si ho veurem nosaltres, però sí que hem de pensar que estar al projecte europeu és important pels nostres fills, perquè si no, Europa acabarà als Pirineus i aleshores Àfrica començarà als Pirineus. I clar, jo no voldria que Àfrica comencés als Pirineus, perquè vol dir que passaríem a ser un país tercermundista. Per tant, hem de fer una aposta seriosa, però també estem d'acord que hem d'una mica negociar les condicions i no anar de febles a el que seria l'aventura europea. Sembla que els nostres governants no escolten massa els ciutadans, la ciutadania en general, però a vostès els economistes els escolten? Es demanen consell? No. Perquè no paren vostès de repetir que esta no és la solució, no és la solució, però no se'n baixen de l'urro? No, perquè jo quan he tingut oportunitat d'enraonar algú amb algú d'aquests grans càrrecs a Madrid, doncs normalment m'han mirat per sobre de l'ombro. Jo, per exemple, que vaig sempre amb el que seria aquest dispositiu. I un cop vaig estar amb un alt càrrec, no, del govern, i vaig estar amb un ministre i amb un alt càrrec. I jo aleshores li vaig dir, escolta, jo si voleu qualsevol cosa, aquí tinc aquest USB, que si el voleu mirar i el president el vol mirar, estupendo. I em van dir, hombre, el presidente d'esto ya tiene. Com vulguem dir, tu que m'entens que explicar. Bueno, pues oye, nada, no fa falta ja que ens reunim. No escolten ells. Ells van, ni els que estan ara manant ni els que estaven abans. És a dir, el problema que tenen ells és que mai estan escoltant a la realitat al carrer. Vull dir, nosaltres, jo per exemple, no tinc cap tipus de patència política. Vull dir, jo sóc una persona que la política en a mi doncs ni em va ni em ve, però jo, si hi ha algú que algun cop em demana alguna opinió, doncs jo estic encantat de donar-li, però ells no demanen opinió, no demanen, no, perquè el que fan és una comissió que piense, que desarrolle, que investigue, però
Tenim un problema, que és la partitocràcia. Jo crec que la partitocràcia ha robat totalment el que seria la democràcia al poble, i nosaltres creiem que pintem alguna cosa i no pintem absolutament res. Si tu no estàs dintre del que seria la força d'algun gran partit polític, no pintes absolutament res. Jo crec que el ciutadà l'únic que es valora d'ell és que voti, res més. Després et matxacen amb el tema d'impostos, amb tot i per tot. I vull dir, som titelles que estem, diguem, al servei del que seria els polítics, i aleshores per aquesta via no anirem cap a cap lloc. Jo crec que hi ha que fer un canvi. Imagino que aquest canvi arribarà, un canvi del que seria la classe política, del que seria la representació parlamentària, i tenir doncs un model més obert. Llistes obertes, i aquest senyor, per exemple, jo ara rememoro el senyor Fuentes Quintana. El senyor Fuentes Quintana va entrar, va ser durant una sèrie de mesos vicepresident econòmic del govern, va arreglar les coses, va adreçar el panorama d'aquella casa que es deia Espanya, i va dir, escolti, torno a la meva càtedra, adiós, muy buenas, i ja està. Jo voldria gent com el Fuentes Quintana.